Hola. Cada dia falta menys per les eleccions al Parlament de Catalunya i cada dia queda més clar també que la partitocràcia catalana del sindicat de la rendició ha entrat en pànic. Els números no surten, les enquestes que s'han d'inventar cada dia són més rocambolesques i això no entenen per què passa. No entenen com és que hi hagi un 30% de persones a Catalunya que encara no diguin a qui votaran. És que no entenen que tu has canviat de vot. És que no entenen que hi ha centenars de milers de persones que han entès que l'únic vot útil és l'únic que vagi a formacions que facin un nou independentisme al Parlament de Catalunya. Que l'únic vot que divideix és el del sindicat de la rendició, dividit en 3 sectorials que sempre tenen el mateix projecte de rendició i pleitesia a l'estat dels espanyols. Gent que ha entès que projectes com Força Catalunya són l'única manera per representar-los al Parlament. Gent que ha entès que vol un pla efectiu i seriós i compromís electoral clar per fer la independència i per el mandat democràtic del 1 d'octubre fer-lo efectiu. Hi ha gent que ha entès que per combatre la pandèmia de salut hem d'eliminar aquesta partitocràcia. Per protegir-nos i per combatre la nova plaga econòmica que ens caurà a sobre, hem de tenir noves idees que ells mai podran tenir. Per això anirem al Parlament. Per això et defensarem a tu. Per això tenim la mateixa idea i compromís que tu. I per això tenim una idea de país que des del Parlament de Catalunya defensarem sense descans.